Em sembla, senyor Albiol, que utilitzar la idea o insinuar que aquest Parlament, que aquest govern o que el seu president són còmplices o connivents amb el terrorisme i els seus assassinats, això és inadmissible, perquè en la trajectòria d'aquest Parlament, del govern i dels partits que n'han format part, tots sense excepció, hi ha una traçabilitat impecablement democràtica des de la seva fundació, des de la fundació dels partits polítics, cosa que no tots els partits polítics poden dir el mateix. I és més, el senyor Aznar va dir una cosa que no pararem de recordar-li. Va dir, en absència de violència es pot parlar de tot. Bé, ara no hi ha violència, i em sembla que això estarem d'acord, però es pot parlar de tot, senyor Albiol?